El Club Nàutic Sant Feliu de Guíxols ha acollit aquest de setmana la primera ronda de la novena edició dels Guíxols Cup amb una setantena de regatistes. Destaca el paper dels regatistes del Club Nàutic Sant Feliu, que han fet diversos podis. En Ilka 4, l'hora està per Miguel García del Club Nàutic Cambrils, la plata per Toni Autonell del Club Nàutic al Masnou i el bronze per Joan Fargas del Club Nàutic Cambrils. En categoria femenina, la regatista local Mireia Garriga ha fet el primer lloc, mentre que la també ganxona Sofia Constant ha quedat tercera. A la modalitat d'Ilka 6, Ot Puig del Club Nàutic Vilanova s'ha proclamat vencedor. L'han seguit al podi Laura Medraza del Club Nàutic Arenys de Mar i Bosco Mañanas del Club Nàutic al Masnou. El regatista del Club Nàutic Sant Feliu de Guíxols, Ricard Garriga, ha quedat quart a la classificació general i tercer masculí. Els dos grups de la flota corren en el mateix camp de regates, uns amb una direcció i els altres amb una altra. Uns fan inner i outer, que es diu. I res, ho fem tot al mateix camp i això ens facilita la feina de l'equip de balissadors i de l'equip d'aigua en general. La regata ha finalitzat amb un total de 4 proves per grup, 2 dissabte i 2 diumenge. Malgrat que les jornades es van aixecar sense vent, un garbí suau que es va aixecar a partir del migdia va permetre disputar la competició. Bé, doncs ha sigut un cap de setmana, no ha sigut fàcil, la meteo no ens ho ha posat fàcil perquè ens ha faltat una mica més d'intensitat de vent, però finalment, per lo fotut que ho teníem, ho hem pogut arreglar força bé. Vam poder fer 2 proves, tant per Ilka 4 com per Ilka 6, el dissabte. Per nosaltres és una regata ja consolidada, al ser la novena edició, i per nosaltres és una satisfacció perquè això significa que la federació confia en l'organització d'aquestes regates i per això any rere any ens estan donant l'oportunitat d'organitzar-la. La novena edició dels Guíxols Cup seguirà el 3 i 4 de febrer amb les classes d'Europa i 420.